a partir de un guión y a partir de las coordenadas de un director artístico, tú lo que haces es construir entornos que... És Toni Feisula, artista de còmic i il·lustrador, i està impartint una masterclass a l'Escola Joso de Barcelona sobre la seva feina com a dibuixant a la pel·lícula El Cid. Aquests joves, futurs professionals del món de l'animació, són una part fonamental del públic a qui es dirigeix non-stop. Una cita que aquest any ha passat de mostra a Festival Internacional d'Animació de Barcelona, degut a l'evolució pròpia d'un gènere que cada cop guanya més adeptes. Barcelona tiene una tradición de imagen gráfica, de transmisión, de creación, de pintura, sobre todo la imagen, ¿no? Por el diseño también, que era como una meca del diseño. Y la gente que practica el diseño, la ilustración y la pintura, le gusta mucho la animación también, ¿no? Y es el pasito que nos está pidiendo todo el mercado. Preparaos para correr, por si son esos cazadores. Tot i que amb un fort component professional, el Non-Stop busca satisfer tota mena de públics interessats pel gènere animat. Per això es programen tant projeccions com sessions infantils, així com activitats i tallers on hi pot participar qualsevol persona que estimi el dibuix. A més, els seus organitzadors també busquen trencar alguns tòpics. Tú hueles a humano. Para nosotros ya es natural que la animación no es ni infantil ni adulta. Es y punto, ¿no? También hay otras fronteras, que no solo es la de la edad, sino la de es industria, es arte. Tendremos unas proyecciones que son netamente artísticas, experimentales, y están al lado de otras que son series de tele, que tienen ya unos marcos muy definidos. És animació i punt. Amb un total de 78 curtmetratges en competició, un espai de trobada entre creadors i productors, projeccions de films d'èxit com Arrugues o Persepolis i activitats per a futurs professionals, Non-Stop arrenca com a festival amb l'objectiu de convertir-se en un nexe d'unió entre creadors, indústria i públic. J'ai traversé la rivière Arras à la nage.